Bon dia a tothom. Doncs comencem aquesta taula rodona. Jo faré de moderador i tenim la sort de tenir dos metgesses que a més tenen càrrecs directius en hospitals de referència de Barcelona. I ho farem de manera informal, us aniré llançant algunes preguntes i anem contestant sobre la marxa i comentaris. Jo crec que estem d'acord en que estem en un moment únic de la medicina, perquè per primera vegada hi ha un tractament modificador per la malaltia d'Alzheimer. Això és una cosa única, una malaltia que fa milers d'anys que existeix i per primera vegada es pot alentir el que és el curs de la progressió de la malaltia. I tenim 2 fàrmacs aprovats al món, un de moment a Europa, i això suposa un canvi radical, ja no només històric des del punt de vista de paradigma, sinó també en la pràctica clínica habitual. Passem de pacients que es visiten als hospitals o altres centres cada 6 mesos o un any amb tractaments orals amb la necessitat d'un tractament biològic que implica hospital de dia, de moment cada 15 dies i probablement en altres règims, altres fàrmacs que vindran serà diferent, però actualment cada 15 dies, i a més fer unes ressonàncies i unes proves de seguretat que fins ara no ens feien. O sigui que és clar que hi ha un canvi radical en el que és la pràctica clínica habitual d'aquests pacients i donat que és una malaltia prevalent, i a més després parlarem d'alguns aspectes de formació i estigma d'aquesta malaltia, però la primera pregunta que us llançava és en les infraestructures actuals, ara en aquesta primera part ens centrarem en el que són les estructures físiques i en la part més física de les infraestructures. Creieu que els hospitals estan preparats i concretament us faré 2 aspectes claus que són l'hospital de dia, que fins ara no era, es podia fer per la punció lumbar, però els pacients no hi anaven regularment, i l'aspecte de la ressonància magnètica, que per seguretat s'haurà de fer. En els vostres centres, com preveieu una mica aquesta pressió que hi haurà sobre les infraestructures? Començo jo? Sí. Si us sembla, faré una introducció. Jo tinc un avantatge, possiblement respecte a la Glòria, que jo ara soc directora mèdica des de fa any i mig, però jo em dedico al Alzheimer i abans era cap de servei de neurologia a l'Hospital Clínic. Hi ha una informació que potser també. Jo crec que per públic o general també està bé saber en quin punt estem, perquè a l'hora de planificació, per lo que quan jo era cap de servei de neurologia i anava a la direcció mèdica em deia esperem a veure com s'aplica aquesta medicació a Espanya i abans de començar a planificar en sèrio. I ara estic en una altra postura i també he de dir això. Hem de saber que està aprovat l'ECANEMAP a Europa, on l'EMAP està en procés de valoració per l'EMA, però encara el Ministeri no ha dit si hi haurà una cobertura pública a Espanya, que creiem que sí, però tenim avui mateix notícies negatives des del NICE britànic, que diu que no hi haurà una cobertura pública. I llavors, clar, això és un punt molt important, realment sí. Tothom esperem que hi hagi cobertura pública a Espanya amb aquestes medicacions, però encara no ho tenim assegurats. Ho dic perquè realment això és una part molt important que no hem de perdre de vista. És veritat que també la Comissió Europea ha dit que una vegada s'iniciï, o en els països que s'inicia, ben ser a via privada o via pública, sí que caldrà fer un registre i caldrà primer també han demanat que es faci una valoració, un estudi postautorització amb els primers pacients tractats a Europa. Això vol dir que no es podrà tractar el primer pacient a Europa ni via pública ni via privada fins més o menys a l'octubre i serà d'una manera bastant regulada i controlada per la Comissió Europea amb una aprovació individual. Tot això vol dir que les planificacions sanitàries poden canviar. Tot depèn de la volumetria i tot això fa que tenim uns mesos per saber, per anar planificant, veient el que està passant als Estats Units, on estan fent i sobretot depenent de la decisió del Ministeri i després de CatSalut de si es financia per sistema públic o no. Dit això, quan anem de volumetries, que la planificació sanitària va molt de volumetries, les dades que tenim més, jo crec que són de guies, per mi més vàlides, són les que estan tenint els companys o el que està transmetent els companys americans que estan ja portant 2 anys en pràctica clínica habitual d'aquests fàrmacs. El que sabem és el tsunami de l'Alzheimer el tenim aquí. És veritat que potser als hospitals no el veiem tant perquè el sistema sanitari està fragmentat i no es veu tant a nivell de l'hospital, però el tsunami de l'Alzheimer el tenim aquí.
En canvi, el que s'estan dient els companys americans que diguem que el tractament o la incorporació dels tractaments de la malaltia d'Alzheimer a nivell hospitalari està sent com una taca d'oli, no? O sigui, que comença a poquet a poc i se va estenent, o sigui, que no és un tsunami que arriba de cop, sinó que és més una taca d'oli que va estenent. Dades, per exemple, de fa poc de la Washington University ens diuen que estan tractant aproximadament un 6%, el que tenen, un 6% de totes les primeres visites que reben i aproximadament un 15-16% dels malalts que estan en aquesta fase en criteris d'aprovació d'inici de deteriorament cognitiu lleu o demència inicial malaltia d'Alzheimer. Si nosaltres apliquem aquests números als hospitals, ja veurem també després la planificació sanitària, si són uns hospitals a Catalunya que posem aquests tractaments o són molts centres a Catalunya, això ja dependrà de la planificació, ja ho dic perquè tota la planificació sanitària va per volumetria, i aquests volums són rellevants. Nosaltres a l'Hospital Clínic veiem aproximadament unes 1.000 primeres visites cada any amb persones amb deteriorament cognitiu. Si fem els números americans, serien 60 persones que arribarien cada any, encara que hauria persones que no estan en primera visita, com és el primer any que entraria. Evidentment, nosaltres tenim una població de 500.000, ara amb les aliances i les noves propostes de regions sanitàries de Catalunya podrien dependre entre 500.000 i 1,5 milions, depèn si aquests tractaments es posen només en centres de determinat nivell o es posen en un altre tipus. Però encara així, estem parlant d'uns... Realment el que voldria dir és que a nivell volumètric no són tant número de malalts. I també el canvi que jo he fet des d'Alzheimer o neurologia a direcció mèdica, veus que les volumetries en sanitat són molt grans. Nosaltres, per dir, fem a l'Hospital Clínic unes 35.000 ressonàncies a l'any. Tenim més de 100.000 estades en hospital de dia. Vol dir, un hospital com el nostre està totalment preparat en el nivell d'infraestructures per rebre aquesta toca d'oli en els primers anys, que jo crec que també està necessària. Això no vol dir que no necessiten recursos, perquè algú ha de pagar aquestes ressonàncies, algú ha de pagar aquestes estades a l'hospital de dia, algú ha de pagar el personal. Però a nivell d'infraestructures, la volumetria d'això respecte a tota l'activitat sanitària del sistema, realment jo crec que es pot assumir. En aquest sentit de taca d'oli que anirà pujant, parlarem d'infusions cada 15 dies, però després probablement passaran, també hi ha altres cada mes, cada subcutani. En aquest sentit de volumetria no em preocupa tant, però clar, algú l'ha de pagar i sobretot el que és jo crec que el coll d'ampolla, no només aquesta volumetria, sinó també moltes vegades qui ho fa, el personal expert, i després parlarem de formació, però jo crec que aquesta és la meva visió. Jo crec que no em preocupa ara com a directora mèdica la volumetria que pot arribar al proper any i mig de tractament en l'ECANEMAT. Hola, què tal? Primer de res agrair que ens heu facilitat la presència de l'Hospital del Mar avui aquí. A mi potser a nivell d'infraestructura del meu hospital, donat que estem en un procés d'ampliació, estem en un període d'obres que ens donarà major amplitud d'espais i d'equipament, sincerament, en les dades que comparteixo amb la Raquel, potser no me preocupa. Podríem assumir-lo i, de fet, n'hi ha el compromís institucional i del Servei de Neurologia i de tots els implicats en l'Institut de Neurociències d'afrontar aquest punt d'oportunitat que constitueix l'aparició d'aquests nous fàrmacs. Però jo penso que podria anar una miqueta més enllà. A mi em preocupa més en temes d'equitat. No sé si podem parlar que tots els centres del nostre territori estaran preparats per assumir aquest tsunami que, com diu la Raquel, ve. Sí que és cert que ho hem de fer. Potser les noves molècules hauran de millorar en costos, disminuir els seus preus, millorar o disminuir els seus efectes secundaris i que comportin menys necessitat d'exploracions complementàries com les ressonàncies, perquè ara en el protocol actual la N de ressonàncies que haurem d'assolir
és bastant important i penso que, tot i que podem preparar-nos, per exemple, al meu centre, aviat disposarem de dues noves màquines de ressonància. Esperem que puguem ajustar les agendes, però tot això suposarà un estrès al sistema, això està claríssim. El podrem assumir? L'haurem d'assumir perquè la societat ho necessita i hem d'estar al seu servei. Em preocupa, insisteixo, l'equitat. Com ho farem? Com ho farem per poder donar-li aquest servei a tothom? Sí, crec que és un tema important, ja que toques el tema de l'equitat. Actualment, inclús el diagnòstic, vull dir, no hi ha equitat en el diagnòstic perquè molts dels centres que valoren deteriorament cognitiu no tenen accés a biomarcadors. I això lliga una mica amb el fet que és una malaltia que comparat amb altres encara es veu com moltes vegades part del procés de l'envelliment normal, amb menys prioritat o menys del que realment té el pes en la societat i lligant després un aspecte més de formació que tractarem més endavant. I crec que això és important perquè si partim de la base que fins ara no hi ha una equitat en el diagnòstic perquè els centres no estan preparats perquè no tenen l'eina bàsica que són els biomarcadors per fer el diagnòstic biològic, que avui en dia és l'estàndard, això potser hem sentit en la ponència prèvia que probablement caldrà fer uns circuits i una planificació perquè els pacients que puguin ser potencialment candidats siguin derivats a altres centres i això implicaria que els centres que estiguin seleccionats hagin d'assumir, com deia Raquel, un volum realment molt més gran que la seva àrea de referència precisament per preservar l'equitat. També dir que això no és l'ECANEMA, que és el primer que probablement arribarà, no és que sigui el final, això és el principi. Vull dir, realment l'era terapèutica de l'Alzheimer comença ara. Donanemab és un altre, però a finals d'any sabrem, llegirem un estudi que també acabarà en fase 3, sabrem si també serà un candidat i després hi ha múltiples biològics que estan en diferents fases de desenvolupament. En l'escenari de creixement, és a dir, posant les llum llargues, si pensem a 10 anys vistes on s'espera que serà una arribada de diversos tractaments, creieu que l'ampliació és factible no només al territori de cada un dels vostres centres, sinó poder duplicar o triplicar l'àrea de referència precisament per poder assumir pacients que en les seves àrees no tinguin la possibilitat probablement de diagnòstic inicialment i menys de tractament. Jo continuo dient el que deies, no? Jo per mi ho veig com un atac a l'oli que s'anirà estenent, és a dir, sí que és veritat que tothom estem fixant-nos en les fases més inicials de la malaltia d'Alzheimer. Sembla ara mateix poc probable que aquests tractaments, puguin ser oferits o hi hagi beneficis en tot l'abast de la malaltia d'Alzheimer. Sempre s'estem ficant a les fases inicials de la malaltia d'Alzheimer que tenen un número, vull dir que hi ha un percentatge. Jo ja dic, en el sentit de planificació sanitària, també jo crec que el que dèiem, una cosa serà també si l'Lecanemab és el fàrmac que s'acaba imposant durant temps, cada 15 dies infusions intravenoses, o passem, i també una part important és quant de temps haurem de portar aquest tractament, si són 18 mesos, si és una manera més llarga, fins la progressió de la malaltia, o el que sigui, com s'estableixen els criteris, i ja dic que tot això és volumetria, que és molt rellevant. D'àrees sanitàries jo crec que sí, que és veritat que no tots els centres, no tots els hospitals estaran preparats, perquè ja dic, a part de l'hospital de dia, de ressonància, sobretot han de tenir un coneixement expert, no només per diagnòstic i tractament, sinó per el maneig de les complicacions, que parlareu més endavant. O sigui que no, ara mateix crec que serà difícil disposar de centres, però tenim la planificació, jo crec que el més simple per veure de planificació sanitària, copiar-la, és la planificació que tenim per Codictus, que és una planificació molt exitosa a Catalunya i com realment una de les complicacions, possibles complicacions, diguem-ho, un component vascular, serveix una miqueta com mapa. Continuo dient, jo crec que el coll d'ampolla no està en les infraestructures, sinó els professionals. La dotació per totes aquestes proves, però també els professionals, que estudis, no només ho dic jo, sinó altres consultores que ho han fet, sí que és veritat que tenim una dificultat per contractar professionals, per formar aquests professionals
i ja dic, des del punt de vista de disponibilitat en el sistema, d'experts en aquest tipus de patologia, però també, evidentment, totes aquestes tenen un cost sanitari, un cost que algú ha d'assumir. Ja dic, jo no el veig ara mateix tant problema d'infraestructures com problema de cost i de professionals disponibles i formats. Jo sí que veig un problema d'infraestructura perquè sí que ben és cert que l'haurem d'assumir en forma d'administració de l'ICANEMA o uns altres que esperem surten en una forma d'administració més fàcil i en un seguiment menys complexa. I el que sí que veig ben cert és que en l'època en què estem la sanitat està acostumada a treballar en la incertidumbre i potser aquest és un exemple claríssim d'incertidumbre perquè no sabem fins a on arribarem, com ho enfrontarem, com ho farem, tenim la voluntat, però el que sí que està clar és que és el moment de fortalecer la col·laboració, les estratègies d'aliances estratègiques tant a nivell econòmic com a nivell científic com a nivell assistencial i penso que només es podrà enfrontar des de la col·laboració i potser des de la, no sé, potser estic obrint encara un meló, des de la redistribució de les patologies, perquè si els hospitals que tenim tota la infraestructura necessària per assolir aquest repte, a més, fem tot el que més, potser sí que no ens donarà la vida per assumir-lo tot. Tot no es pot fer i més tornem a l'incertidumbre en els preus. Després parlarem dels professionals, però també no oblidem que hem de comptar amb una farmàcia hospitalària preparada, amb uns farmacèutics hospitalaris preparats per l'administració, la dosificació. És un repte a tots els nivells. El de la formació que ara afrontarem és fonamental i a nivell d'infraestructura jo sí que veig un problema. No, és important perquè jo crec que l'Alzheimer tradicional històricament s'ha enfocat més des d'una visió social, sociosanitària i ara, clar, tot això, el pes ara recaurà més sobre els hospitals i és evident que s'hauran de redistribuir. Tocant el tema de professionals, ja que hem entrat en el tema de professionals, a l'estudi de Washington que mencionava la Raquel, doncs ha publicat una primera sèrie de dades reals i que per tractar 234 pacients, que representa aquest 6%, doncs diuen que han hagut de contractar 5 facultatius a temps complet, sense comptar infermeria, coordinadores, etc., per aquests tractaments. Salvant les diferències entre el model americà, òbviament, privat i les diferències, a nivell una mica a grosso modo podríem dir que penseu que quines implicacions pot tenir des d'un punt de vista de contractació de personal. És un tipus de pràctica que ara no s'està fent i que s'haurà de fer en detriment d'altres pacients que potser no són candidats. Vull dir, com veieu la pressió que hi haurà de contractació i que suposo que potser ja heu patit de professionals que us venen reclamant contractació de personal? Jo comentant, també parlant, per posar un context, és una unitat que, si no m'equivoco, deien que ja tenien 17 neuròlegs o 17 per veure aquestes visites que en dimensions, o 16, a nivell, si tu dimensiones de lo que partien i el que demanen no és tan diferent, però clar, de lo que nosaltres aquí tenim per veure aquest volum de pacients és bastant diferent. Però sí que jo crec que independentment si són 5, si són 4, necessitarem professionals, és el que havia dit abans, jo el veig més el coll d'ampolla aquest, perquè no només és diners, sinó perquè diguem que ara estem en una situació que no tenim molts neuròlegs disponibles, menys encara neuròlegs ben formats en les patologies, en la detecció d'Alzheimer i tractament d'Alzheimer, i tots ens haurem de formar, perquè els que hem participat als assajos clínics encara així ens haurem de formar en el manec d'aquests nous fàrmacs en la pràctica real. Jo crec que així, i després tenim també, evidentment, infermeria. Infermeria també és un col·lectiu que ara mateix als hospitals estem patint la carència d'infermeria, inclús més que els metges. I després també tenim un tema de radiòlegs, que també és un col·lectiu que els hospitals estem patint la manca de radiòlegs per fer això. És el que deia que jo, per mi, el més coll d'ampolles a nivell professional, més que les infraestructures en la volumetria que estava preveient, però sí que és veritat que jo crec que, ja dic, és un cost sanitari, més enllà, evidentment, del cost que pot tenir el fàrmac en si,
I ja dic, i no només és també per una part el cost i una altra part la disponibilitat de professionals formats en aquestes disciplines i que jo crec que això sí que podem anar fent camí, però que per mi és més coll d'ampolla, ja dic, que l'altra part. Però sí, jo crec que això. Ja dic, no sé si realment aquests són els ràtios que necessitarem 5 professionals, 5 metges per a 200 persones, però bueno, veiem el que segurament necessitarem segur més metges, més infermeres, més radiòlegs i això serà un problema, diguem, pel sistema ara mateix. Estic totalment d'acord. No tindrem problemes. Penso que durant molts anys s'ha fet el que s'ha pogut, però les taxes de reposició de professionals potser no han estat molt ben calculades i en aquest moment tenim autèntics problemes per trobar professionals. En quant a la seva formació, penso que hi ha un compromís absolut dels professionals assistencials en formar-se en el que convingui sempre que sigui un bé per la ciutadania i perquè som un col·lectiu compromès en la formació i en el creixement inclús personal. El coll d'ampolla important serà l'infermeria i no n'hi ha ni infermeres. Les haurem de formar i especialitzar-les molt i el que més em preocuparà és com retindrem aquest personal format i especialitzat, perquè tots sabem que quan formem és lícit el moviment de professionals. Llavors, a banda de que la professionalització d'aquests professionals en aquest tema en concret serà una tarea important i imprescindible, a mi em preocupa la part d'infermeria i com la retindrem. Retenir els professionals serà un problema. No, afegir simplement, com jo des de Sant Pau, la meva experiència és que totalment d'acord en que hi haurà un problema en la captació de professionals i especialment als centres més petits, hospitals ja ho estem patint, en neurologia hi ha una gran dificultat, molts centres estan a -2, -3, vull dir, de cobertura dels serveis de neurologia i l'únic model que crec que serà l'aliança entre centres més petits i centres grans per poder garantir que hi hagi la formació per una banda i després l'estabilitat de les posicions, que realment les persones puguin establir aliances i potser compartir personal entre hospitals grans per garantir precisament la formació però també l'estabilitat de la posició, perquè si no pot passar que acabin totalment descoberts de neurologia. Un altre tema, ja que parlem d'aliances i de personal, és el tema de neuroimatge, de neuroradiologia, és essencial perquè la seguretat dels pacients passarà no només per poder fer la ressonància, sinó per saber interpretar-la. Aquí hi ha intel·ligència artificial, ja comença a haver-hi, potser és una eina que ens ajudarà en la interpretació, però encara així la neuroradiologia és una especialitat també que costa molt de cobrir. Podríeu voler com està la situació en cada un dels vostres centres? Creieu que això pot ser també un punt important d'atenció? Nosaltres haurem de créixer, segur. El problema serà trobar-los i retenir-los. Em consta que estan ja formats, han començat formacions, per suposat faltarà pràctica clínica del dia a dia, però em consta que les societats científiques, tant a nivell de la neurologia com la de radiodiagnòstica, en la seva secció de neuroradiologia, ja han començat les formacions per detectar bé els àrea i els seus nivells i poder formar els professionals. I quan jo he preguntat als meus neuroradiòlegs com ho veuen, realment ells no veuen problema en la imatge i en la detecció i en la seva formació per la detecció d'aquests i per la classificació, sinó veuen el problema en captar professionals que puguin fer-ho, que serà el problema. I sobretot en com gestionarem les agendes, perquè he dit, al meu centre potser som molt optimistes i pensem que amb 2 ressonàncies ni 2 aparells nous ne tindrem prou. Jo penso que ne tindrem prou si els fem funcionar 24 hores, 7 dies, perquè si no serà impossible assumir això, més tot el que com a centre hospitalari hem de donar resposta.
Sí, jo crec que en la mateixa línia, no? És a dir, jo crec que a nivell de volumetria del número de ressonàncies, possiblement el més difícil serà que evidentment aquesta ressonància s'ha de fer un període, no? I on s'han d'agendar, han de tenir uns espais específics i llavors això pot ser més complicat al tenir els espais en els temps adequats, que ja dic que la volumetria completa, si mirem el quadre complet del número de ressonàncies que fem almenys al nostre centre. Aquí la intel·ligència artificial, i això ja és una postura més personal meva, jo crec que primer el que hem d'utilitzar és la intel·ligència artificial per fer més lleugers els procediments més automàtics. Pensar que els procediments més complexos, que potser és la interpretació d'una àrea, ara mateix la intel·ligència artificial no soluciona, crec que serà molt complicat, però sí que la intel·ligència artificial pot solucionar tot aquest temes de programacions o de fer resolució d'unes ressonàncies magnètiques de molt més baixa complexitat, de manera que et donen forat per tenir espai i tenir temps per fer unes ressonàncies de més complexitat que veig jo que podien ser la interpretació d'una àrea per part d'un neuroradiòleg, i potser una altra més una prova d'imatge de diagnòstic inicial sí que pot tenir potser unes eines, ja dic. Però sí, ja dic, a mi el tema de professionals crec que no tant per formar-los, perquè els podem formar els que hi ha, però és veritat que hi ha poc persona en aquesta àrea i que necessitarem més gent. Un altre capítol, llegia fa poc una notícia que deia que el 65% dels professionals sanitaris a nivell mundial creuen que la demència forma part de l'envelliment normal. I això una mica ens fa la idea de que hi ha barreres, ara estem parlant de barreres físiques i de personals, però hi ha moltes altres barreres que pot fer que el pacient finalment no arribi, encara que fos candidat a tractament, no arribi mai al centre que li toca precisament per aquestes barreres més invisibles. I aquí una mica és la vostra opinió, què creieu? Aquí podem posar tot tipus de professionals. Probablement el que més s'ha parlat en el circuit és la primària, quin paper han de jugar la primària en la conscienciació i en derivar els pacients, però realment qualsevol persona que estigui implicada en el tracte de pacients amb potencialment Alzheimer poden crear aquesta barrera invisible. Quin creieu vosaltres que en les vostres àrees, com imagineu el rol de primària o de la resta de professionals sanitaris en la planificació? Bueno, a veure, considero que si entenem la medicina familiar i comunitària o l'atenció primària com la seva àrea de coneixement descriveix, que és la prevenció i l'atenció a la salut de la comunitat, hauria de ser la primera a aixecar la mà quan tenim un malalt, perquè hauria de ser la base de conscienciació de la nostra societat i de la nostra població i de fer veure que allò sí, va inherent a l'envelliment, però s'ha de tractar, s'ha de visualitzar i es poden implementar accions que milloren la qualitat de vida dels malalts, i no només dels malalts, sinó de les famílies. En el nostre model sanitari, el que té la cura d'aquests malalts són les famílies i sobre elles les que recau tot el pes, no com els nòrdics, per exemple, els països nòrdics tenen un altre model en el que la família té un suport més important que el nostre. Considero la primària fonamental. Tornem a entrar, si això és un món idíl·lic, en el món real la primària, la nostra atenció primària ha quedat, després del Covid, molt ferida. Llavors necessitem posar-li tirites perquè pugui assolir tots aquests reptes que suposen aquestes noves teràpies i el no donar per fet que una malaltia molt incident i molt prevalent és normal i s'ha de deixar a lliure evolució, sinó que s'ha d'incidir sobre ella. Llavors, penso que aquí hem d'apostar per la primària i ho hem de fer molt activament, ressuscitant a la nostra primària, que és la base de la nostra sanitat pública. Jo considero sent una fidel crec en la sanitat pública, però hem de fer-la ressuscitar. I llavors d'aquí vindrà tot el que més. Jo com a directora mèdica d'un centre que és hospitalari a vegades em trobo una mica incòmoda parlant de lo que han de fer els altres o de què són els problemes que tenen els altres, que és la primera encara que treballem molt conjuntament. Jo sí
per exemple, per donar una part d'optimisme, jo crec que a nivell d'AISBE, que tenim de Barcelona-Esquerra, que tenim una ruta assistencial que recentment s'ha renovat, creiem que per al tipus de pacients que estem rebent nosaltres a nivell centre hospitalari, crec que estan fent una molt bona feina en la detecció precoç. És evident que si s'aprova aquest fàrmac, hi haurà un efecte crida, que aniran més persones grans amb queixes cognitives, que són molt freqüents en la població general, i el repte estarà en filtrar realment aquells que són possibles Alzheimer's inicials i no són queixes subjectives o que no són dins del procés normal d'envelliment. Però jo crec que a nivell de Ciutat de Barcelona, també per lo que em costa d'altres hospitals, s'està fent molt bona feina de la detecció precoç d'aquest tipus de malalts. O sigui, els pacients candidats que van al seu metge de família dient que tenen un problema de memòria, jo crec que realment a la Ciutat de Barcelona s'estan identificant bastant bé o s'estan arribant bastant bé als centres. Una altra cosa és a nivell del que dèiem de l'equitat, a nivell Catalunya, que també tenim unes altres experiències, quan arriben segones opinions, etc., que possiblement a nivell fora de la Ciutat de Barcelona la situació sigui una altra. Però tenim eines, tenim biomarcadors plasmàtics, hem d'exigir la formació i jo crec que això sí que vam veure als anys 90, quan es van aprovar els IACES, que va canviar una mica la consulta per part dels pacients, ja no dels metges de família només o dels especialistes en neurologia, sinó també les consultes van canviar perquè els pacients van anar als metges de família dient que hi havia problemes i jo crec que també passarà el mateix en cas que estiguin aquests tractaments disponibles a nivell públic en Catalunya d'aquí uns mesos. Tenim eines, hem millorat molt el diagnòstic precoç d'aquests malalts, o sigui que tenim les eines i que poden estar, ja dic, ara tenim les eines no només de cribatge cognitiu, sinó també tenim eines de biomarcadors plasmàtics que diguem que són ja molt més fàcils ús que els biomarcadors en líquid cefalorraquidi o el PET i amiloide, i jo crec que això canviarà una miqueta el sistema de maneig, no només dels pacients que reben aquests tractaments, sinó també dels pacients a aquestes fases inicials que no reben els tractaments. I també la família jo crec que sí que és veritat que ha patit unes dificultats o està patint unes dificultats, però crec que també quan hi ha canvis a nivell en impacte terapèuticament es posen les piles. Jo vull pensar que es posen les piles perquè al final, com tots, volem el millor per als nostres malalts. O sigui que sí que cal fer feina, sí que cal, ja dic, donar ajudes, que hi hagi una formació, que hi hagi un suport econòmic on calgui, però ja dic, jo soc optimista perquè tenim, jo crec que una musculatura de professionals implicats a tots els nivells que farà que això ho aconseguirem si hi ha prou suport en aquest sentit. Perfecte, moltes gràcies. Jo crec que arribem al final, queden 2 minuts i potser per tancar us demanaria un comentari final i també potser fer referència a un tema que fins ara els biomarcadors i com ha anat la incorporació de biomarcadors als centres ha sigut bottom-up, vull dir, no ha hagut cap estratègia per incorporar, sinó que cada hospital els ha incorporat perquè pensava que era el millor que calia fer en aquell moment, primer el líquid i ara el plasma, i que clarament falta realment un pla que dirigeixi, igual que passa amb el càncer o amb l'ictus, que hi hagi realment un ordenament dels centres de diagnòstic i de tractament. I espero que això, el tractament serà realment, haurà de desencadenar aquest procés. I res, tenim un minut, un comentari final que vulgueu fer sobre la taula que tractem. Jo, si volgués fer un resum d'això, faria una al·legoria en un diamant brut. Penso que aquestes noves teràpies poden considerar-se un diamant brut, i dic un diamant pel preu, perquè penso que han de disminuir els preus perquè sigui accessible i equitativament repartible. I penso que és un diamant en brut perquè l'hem de treballar molt i l'hem de polir molt per poder arribar a aconseguir aquella molècula òptima amb menys efectes secundaris, millor preu, de fàcil administració sense necessitat, o sigui, és un somni, no? Però avui veig una oportunitat.
Jo també totalment d'acord, jo veig una oportunitat, és a dir, jo continuo encara preocupada per la resposta del Ministeri i en aquest sentit permeteu-me que sigui una mica cauta perquè tant de bo ens arriba aquesta preocupació en uns mesos de com organitzem-ho, però que estaré molt contenta de que posi sobre la meva taula com organitzem aquest tractament a nivell de l'hospital clínic i a nivell del que sigui la col·laboració amb altres centres, però tinc encara aquesta preocupació del Ministeri que esperem, ja dic, que sigui només una preocupació excessiva i que en uns mesos la tenim resolta. Jo també crec que és una oportunitat i la cosa evolucionarà i probablement a 15 anys el tema ja no serà l'early Alzheimer, sinó serà les persones sanes que tinguin biomarcadors i ho farem ja a nivell de primària, ja d'una manera molt més, inclús abans dels símptomes. I jo també, per acabar amb una frase que m'agrada utilitzar en aquest context, que és una frase que jo transformo d'un rector, un director de Harvard, que deia: si creieu que el cost de l'educació és alt, penseu el cost de la no educació, de la ignorància. Jo pensaria que si creiem, davant del tsunami que tenim de la malaltia d'Alzheimer, que el cost de tractar precoçment aquests pacients és alt, penseu el cost que tindrà no tractar-los. I era el que volia terminar. Perfecte, doncs moltes gràcies a tots per la intervenció. Ja estem.